gràcies. Moltes gràcies a la senyora directora de l'escola per haver-nos convidat i permetre'm participar en aquesta taula amb dues companyes tan il·lustres. I com sempre que se'ns demana d'explicar alguna cosa o de parlar, de fet, indirectament el que se'ns demana és que pensem una mica sobre el que estem fent, sobretot quan el tema d'avui, m'han dit amb tota llibertat, explica la teva experiència en aquests moments al davant d'una entitat rellevant de la societat civil com és Òmnium Cultural. Per tant, moltes gràcies a tots els que sou aquí perquè m'heu estimulat a pensar una mica més sobre el que fem i com ho fem. Una mica m'han presentat, presento jo una miqueta més, efectivament de formació economista. Penso que els coneixements econòmics ajuden moltíssim a comprendre la realitat i ajuden molt a ser humil, perquè no podem explicar pas tot el que passa amb arguments econòmics, sinó que hi ha moltes coses que s'expliquen perquè hi ha moltes actuacions que no es guien per la racionalitat econòmica, tot i que la racionalitat econòmica també té els seus límits, sinó que hi ha moltes coses, moltes decisions, moltes accions que es guien per la passió política. La passió política a vegades és positiva i aquesta és la que ens interessa fomentar, però a vegades hi ha passions polítiques que no són tan positives i que el que fan és posar entrebancs a les raons polítiques, morals o econòmiques dels altres. He dit que economista, però en realitat jo no he treballat mai d'economista, sinó que he treballat com a ensenyant. He estat al llarg de tota la meva vida professional a la Universitat Autònoma com a professora i això també ha estat un aprenentatge fantàstic, perquè per ensenyar primer has d'aprendre i per explicar coses primer has d'intentar entendre-les d'una manera més o menys clara i t'has de preparar. I el contacte amb els joves és una experiència molt útil perquè també et dona aquesta humilitat que us deia fa una estona de saber que no tens tota la raó, no ho saps tot, a vegades et fan preguntes que no saps contestar, que t'estimulen a seguir. I jo pensava allò, si m'he de presentar i una mica allò com és que he arribat a la presidència d'Òmnium Cultural, doncs segurament perquè al llarg de la meva vida he estat una persona bastant, jo m'havia apuntat polifacètica aquí a la meva xuleta, però una persona amb moltes facetes. Això què vol dir? Això no sé, sobretot pels que sou més joves, doncs hi ha diferents maneres d'afrontar la vida. Una manera és el que té una vocació molt clara per una cosa molt definida i que es proposa fer allò molt concret i ser boníssim amb allò. I això està molt bé. Però hi ha uns altres, jo soc d'aquests segons, que no fem una sola cosa molt ben feta, sinó que en fem diverses. Vol dir que hem d'acceptar que no serem el primer, no serem el número 1 en cap cosa concreta, però que serem el número 27 d'una cosa, el número 38 d'una altra o el número 240 d'una altra cosa. Tant he tingut una vida així bastant, una mica de belluguet. M'ha interessat sempre la política, però mai he actuat directament en política, però m'ha interessat i tinc un gran respecte pels que sí que hi actuen. M'ha interessat la recerca, però no he sigut mai una persona de punta en la recerca. Potser el que he treballat millor ha estat la docència, però aquesta diversitat d'interessos i diversitat de reaccionar positivament a estímuls diferents, que segurament ha fet que no hagi fet una cosa fantàsticament bé, m'ha permès de conèixer de bastantes, de diferents, i d'una manera bastant natural, quan s'acabava el segon mandat del Jordi Porta com a president d'Òmnium Cultural i es buscava algú que estés disponible, doncs jo formava part de la Junta d'Òmnium Cultural des de feia 2 anys i d'una manera bastant natural se'm va proposar si volia ocupar el lloc i, com sabeu, després això s'aprova, és una votació dels nostres socis.
i realment estar al davant d'Òmnium Cultural per mi està sent una experiència molt, molt, molt interessant. Hi havia limitacions per trobar algú, perquè, com sabeu, es tracta d'un treball voluntari, per tant, una persona jove en plenitud de la seva vida familiar o professional difícilment podia dedicar tant temps a una entitat a canvi. Per tant, havia de ser una persona o jubilada o quasi jubilada, és el que era jo en aquell moment, i ara finalment soc una jubilada força feliç. Sí. El fet de ser dona, com que dona, doncs sí i no. El fet de ser dona potser predisposa a aquesta acceptació tan tranquil·la de no ser el número 1 en res, i ser... Suposo que el fet de ser dona també predisposa a fer coses diferents, a vegades al mateix temps, i també a una certa paciència, una certa capacitat d'escoltar, una certa capacitat de buscar el punt entre postures diferents, que és el que li correspon a fer una entitat de la societat civil molt transversal com és Òmnium Cultural. Òmnium Cultural, molts de vosaltres segur que coneixeu la història, però si la recordo una miqueta, es crea el 1961 per un grup d'empresaris. Això ens agrada molt de recordar-ho, perquè per raons òbvies el 1961 una entitat que es proposa treballar en favor de la llengua i la cultura catalanes només pot tenir un origen privat en aquells moments. Tot el que tenia a veure amb el català estava prohibit i en tot cas expulsat de l'àmbit públic. Òmnium és creat per aquest grup d'empresaris que posen una part del seu patrimoni i una bona part de la seva seguretat i de la seva tranquil·litat al servei del país, al servei de la pàtria. 1961 és un moment dur per a la història de Catalunya, però al mateix temps és un moment en què l'horitzó s'està obrint. La nova cançó, comencen a haver-hi edicions relativament massives en català, és a dir, hi ha una esperança de canvi, de normalització, i és en aquest context que Òmnium es planteja fer sobretot classes de català i d'una manera especial classes de català pels mestres que es vulguin reciclar per estar a punt per quan arribi la democràcia havia de portar escola en català i calia estar a punt que hi haguessin mestres preparats per mestres aptes, capaços d'ensenyar en català quan arribés el moment. Recordant això, i com que aquest any és l'any del centenari de Salvador Espriu, va molt bé de dir aquella gent, els primers Òmnium, van salvar-nos els mots, van viure per salvar-nos els mots. I què ens toca fer, els que som a Òmnium ara en aquests moments? Doncs seguir parafrasejant el poema de Salvador Espriu, que el poema diu: hem viscut per salvar-vos els mots perquè accedíssiu al ple domini de la terra. Doncs en aquests moments, les circumstàncies no són de la duresa d'una dictadura com era el 1961, les circumstàncies tenen una certa duresa pel fet que hem viscut el període més llarg de la història contemporània d'existència d'un govern autonòmic de la Generalitat dins d'una Espanya democràtica. Mai hi havia hagut un període tan llarg, la història d'Espanya ha estat tan atribulada i els períodes de democràcia han sigut curts i democràcia més autonomia encara més. Hem viscut un període molt llarg de democràcia espanyola amb autonomia catalana i hem vist els límits que això tenia. Hem vist que els límits són molt estrets, en tot cas que els límits són molt massa estrets en relació a l'ambició del poble de Catalunya. I és en aquest context que entitats de la societat civil i una entitat de la societat civil com és Òmnium ens inserim. De fet, la nostra tasca és estar a mig camí entre els ciutadans i la nostra administració i els polítics. Abans he dit, tinc un gran respecte per la gent que s'ha dedicat a la política. Òmnium com a tal és una entitat molt, molt respectuosa amb la política. Nosaltres estem orgullosos de dir que no depenem de cap entitat política,
que no som de cap partit polític, però en canvi quan ve algú i ens diu és que estic cansat, estic tip dels polítics i per això vinc a Òmnium Cultural, li diem no, això no és l'alternativa a la política, vine aquí si vols per agafar forces i per renyar si cal, i per fer que els polítics del color que sigui el teu color facin el que creus que han de fer, però no, fent una broma podríem dir la política és una cosa massa seriosa com per deixar-la només als polítics, però la política és una cosa massa seriosa per no tenir un respecte gran pels que l'exerceixen, tenint en compte que hem elegit a unes persones, estem en una democràcia i és amb aquestes persones electes a qui toca la responsabilitat de dissenyar aquests anhels que el poble i el poble de català aquests últims anys estem expressant d'una manera molt, molt clara. Insisteixo en això també perquè des de la societat civil podem fer una part important de la feina i en aquests moments ens hem ofert a fer-la, altre cop l'horitzó s'obre, l'horitzó del nostre país s'està obrint i ja us deia, arriba el moment d'accedir al ple domini de la nostra terra, seguint el poema de Salvador Espriu. Però des de la societat civil podem empènyer, podem estirar, podem proposar, podem ajudar a crear un clima que faci que la majoria que vol fer els passos endavant sigui una majoria molt i molt gran, però no podem donar forma, no podem donar la resposta estrictament política perquè nosaltres no hem estat elegits per fer aquesta tasca. Per això quan deien la xerrada d'avui s'emmarca en el context de la declaració de sobirania, és clar que aquests últims anys han passat coses molt, molt importants. Hi ha el punt d'inflexió molt clar de l'estiu del 2010, quan hi ha aquella sentència del Tribunal Constitucional espanyol que ens diu d'una manera molt clara si voleu continuar vivint com a catalans no hi ha lloc dins d'Espanya. Això és el que ens van dir. I això és el que, jo diria, finalment els catalans hem entès. Ara la nostra feina és construir el nostre país. Si recordeu, després de la sentència del Tribunal Constitucional, Òmnium Cultural ens vam oferir a organitzar la protesta, ho veiem com una protesta davant d'aquella sentència i va ser aquella gran manifestació de l'estiu del 2010, però quan la recordem ara, aquella manifestació que s'havia pensat com una reacció, com una protesta davant de l'agressió, no hi ha una altra paraula, que havia fet el Tribunal Constitucional espanyol, si la recordem ara, allò no era una protesta, allà no cridàvem en contra de, sinó que allà vam començar a cridar a favor nostre. I la manifestació la podem recordar ara més com una proposta que com una protesta. La proposta era som una nació, nosaltres decidim, som una nació, nosaltres decidim, és de fet el resum del que diu la declaració de sobirania aprovada al Parlament de Catalunya. Tenim dret com a poble, som un poble i som un poble diferenciat, som un poble que vol ser, i llavors passo del 2010 a l'11 de setembre del 2012, la manifestació enorme, magnífica, en aquest cas liderada per l'Assemblea Nacional Catalana, i en aquesta manifestació la proposta pren forma. Volem ser un estat dins d'Europa. I aquesta és la tasca, aquesta és la feina gran, difícil, complicada, amb molts obstacles en la que ens trobem en aquests moments. I en aquests moments, Òmnium Cultural, anava a dir sòlids pel prestigi que ens dona la feina ben feta durant aquests 51 anys passats, per aquesta sort, jo diria, que tenim d'haver treballat d'una manera prou raonable i tan transversal que fa que entitats, organismes, partits polítics, ciutadans de diferents ideologies i de diferents tendències es sentin acollits, es sentin bé al redós d'Òmnium Cultural. Per tant, tenim aquesta capacitat de generar consens, de parlar, de convèncer, d'oferir aquesta nostra capacitat, i des de la tardor passada hem
declarat d'una manera una miqueta solemne, vam fer un acte a Santa Coloma de Gramenet dient ens oferim per col·laborar en la tasca de posar en marxa el futur estat català. I això ho fem, perquè ho fem? Doncs ho fem perquè sabem que de la mateixa manera que als 60 calia salvar la llengua per assegurar el futur del país, ara ens cal salvar el país per assegurar el futur de la llengua i de la cultura. Si no sortim de l'entramat institucional espanyol, com a futur cultural i lingüístic ho tenim malament, ja veiem, malgrat la democràcia, en contínues agressions. Això ho fem per patriotisme, perquè estimem la nostra llengua i la nostra cultura, perquè estimem el nostre país, patriotisme català, però també ho fem per patriotisme europeu. És la nostra responsabilitat assegurar el nostre futur com a catalans. Si no ho fem, farem una mala jugada als nostres compatriotes europeus, perquè Europa serà menys rica, serà menys diversa, serà menys variada, serà menys estimulant si hi falta el color especial, el color específic dels catalans. Per tant, amb aquesta vocació catalana i europea ens disposem a seguir fent la feina que hem fet i ara amb una intenció molt, molt concreta, que és la de construir la nostra pàtria plenament sobirana. Moltes gràcies.